Què tal? Bona vesprada, són les 5 en punt de la vesprada, estem així a Telesafor en directe i lo promès ho portem així, es deute i així anem a esbrinar el que va passar en aquestes pròximes hores en el playoff d'ascens del Proim Beni Units pel Bàsquet Gandia, perquè avui comença des de ni més ni menys que Llucmajor en Mallorca, les Illes Balears, esta fase d'ascens a la Lliga Le Plata on està inclòs el Proim Beni i, de fet, ja està a punt de començar aquest primer partit que l'enfrontarà a l'Alcobendas de Madrid. Anem a presentar ja els col·laboradors que tenim així al nostre plató, al nostre estudi del carrer Loreto del centre de Gandia. Anem allà amb Nacho Mañó. Què tal? Bona vesprada, benvingut, Nacho. Molt bona vesprada. Preparat? Estem preparats. Anem a jugar i a gaudir d'aquest bàsquet en directe. També Pau Fuster. Pau, bona vesprada. Bona vesprada. Una vegada més, gràcies per estar amb nosaltres. Com no podia faltar, César Banyuls. César, què tal? Bona vesprada, benvingut. Hola, què tal? Bona vesprada. Estem preparats per al que ens es ve? Ready, que dirien... Sí, no? Sí, sí, estem molt preparats i amb molta il·lusió perquè, clar, una fase sembla que estem obligats a estar, però és complicat i l'any ha sigut dur. També hem de refer-nos d'aquesta derrota davant del Gíria en la final de conferència. I, bueno, a veure què tal se'ns dona un grup molt complicat, amb un primer classificat del grup centre i un primer classificat també del grup, en aquest cas, dels Balears i Catalans. Anem a veure el que passa en aquest pavelló municipal de Llucmajor, on se la juga en el primer partit, que estaria molt bé guanyar. Recordem que acabem de sentir la notícia de que Giri ha guanyat per 2 el seu partit, primer partit. Pinta molt bé per a l'equip de Víctor Rubio. Anem a veure el que passa aquesta vesprada i connectarem en directe en aquest pavelló, on està també el nostre company Marc Oliva, que ens portarà molts protagonistes, moments del partit, i veurem en directe totes les imatges d'aquest gran partit, primer dels 3 que anem a oferir-los, i pot ser un quart. Anem a veure el que passa. De moment, esperem que el dissabte acabem amb un ascens a Le Plata. Això seria una magnífica idea. Mira, ahí tenim en directe ja les imatges d'este pavelló de Llucmajor. Ahí... Tenim més 5 titulars. Bueno, si voleu, parlem primer de l'Alcobendas. S'eixen en pràcticament tota l'artilleria. Eixen en Iago Ibáñez i en Jorge Tejera, a l'Eer i a la Pivo, que són, sobretot Tejera, el màxim anotador de l'equip. Pablo Rodrigo, recordeu aquell jugador del Pozuelo l'any passat, aquell 5 que passava tan bé, que ens va fer molt de mal en el darrer partit de diumenge, on ens jugàvem la vida. I després en la posició de base, Campos i Martínez d'Escolta. Diguem que, en aquest cas, Alejandro Mesa ha optat per un equip més per acoplar-se a un equip tan ofensiu, no? Així amb Joan, amb Jovi, amb Liam i amb Unai. I també amb Vera en la posició de 5. Primeres imatges, comença el partit, ara mateix empat a 2 al marcador, al luminós d'aquest pavelló. Bueno, primers moments i minuts o segons d'aquest partit, i jo crec que el millor o el més important és començar fort per a veure un equip intens, no? Sobretot en defensa, perquè aquest equip ens va donar molt de mal de cap, no, Pau? Sí, hem d'evitar les transicions ràpides que juguen Alcobendas. És un equip que juga a un ritme molt alt, són intensos en defensa i corren molt al contraatac. A més, tenen grans percentatges de tir en tirs de 3 i és un equip que anota vora 90 punts per partit. Se'n van amb molta facilitat als 90 i 100 punts. I això, hem d'intentar evitar això, les transicions, portar els peus Oscar Herrero, el base, i intentar no carregar molt de faltes. Bueno, de moment, ahí estan al marcador per davant, 3-2, i bueno, pues, intentarem, no? Almenys donar la cara, no? Això segur que anem a fer-ho, perquè som un equip, pot ser que ens falti per moments un poc d'estil més lliure, però som un equip molt serio, darrere molt compensat, i després en atac, que sempre tracta de buscar la selecció del tir al màxim, passant el valor per dins, no? Entonces, la cara, jo penso que anem a donar-la. És més, voldria que avui fora el partit de la fase, perquè guanyant avui penso que tindríem un 80-90% de possibilitats de jugar el darrer partit, com a mínim de diumenge. Per tant, guanyar avui és un pas important. I aquest triple que ha anotat l'equip, en aquest cas local, com és l'Alcobendas, ja ens deixa 7-2 i ara acaba de fallar un altre triple el Proim Beni. Anem a veure l'atac i ahí està dins. Això acaba de començar. Una cosa que em crida molt l'atenció és veure que no n'hi ha cistelles de suport de peu, són cistelles penjades.
És de veres que no és una norma comú a totes les federacions autonòmiques, però recordo haver llegit en les bases que envien per a sol·licitar ser seu de la fase de la Lliga EVA, que hi havia un punt que dia que se valorarà que les canastes no siguin menjades, que es moren de peu. Sí. I en canvi pues, no s'ha valorat, vull dir, o si s'ha valorat s'ha tingut en compte altres coses abans d'això. No s'han valorat moltes coses a l'hora d'elegir la seu, hi ha que dir que tampoc tenen un... Tema hotel, pavelló, tot això. Ja és la segona transició, sí. I sí. Bueno, segona i mitja, perquè la del tir també era molt ràpida, és el que hem d'evitar, ho ha dit Pau, equip molt ràpid, molt ràpid. De perfil ofensiu, se tanquen molt, molt van deixar tirar, jo penso que prou, no és un equip que es caracteritza per morir a defensar, no? És més bé un poc equip molt diferent a nosaltres, no? En estil de joc. Ara ficar-se de centre darrere, bueno, ara ja està parat. Sí, és que no traguen ràpid, ja ficar-nos col·locats, és el que estava dient Pau i César ara, és parar les seves transicions i a partir d'ahir que juguen posicional és molt més factible que no puguen clavar tanta canastes fàcils. És el ritme que estàvem dient de 90-100 punts, si tu pares no van a tindre tantes possessions. Li han pitat falta a Jovi ara, però m'ha semblat que l'ajuda era correcta, no? Un sí. Poc exigent l'àrbitre. I se'n va a la banqueta, perquè és segona. Per deixar segona falta personal. De totes maneres, bueno, en aquest atac ja no ha fluït tan ràpid la pilota i bueno, també de veres que venia precedit d'una cistella de Liam. I clar, quan anotes és més fàcil replegar veles i anar-te'n cap arrere, no? El que hem de buscar molt és que la selecció de tir sigui avui millor que mai per evitar aquestes transicions. Exacte. I també les faltes tàctiques que estiguen ben fetes en mig camp. Penso que és una ferramenta que hem d'utilitzar i després pues, bueno, anem a veure qui és el jugador que està inspirat en atac, ara és Requena, que recordem ve de fer un gran partit davant del Gíria, ja li han posat a un home més damunt, més, no em seu totalment, però sí molt pendent d'ell. Sí, bueno, és la nostra referència, no? Ofensiva. Uf. Així sí que no es poden perdre pilotes, És que mira que rapidíssim. És que veus, enseguida ja està ràpid. Te la fan enseguida. És increïble. Bueno, estem buscant balons interiors a veure sobre Pablo Rodrigo, però que també és un defensor alt, en braços molt llarg i li està complicant molt els tirs. És més fort d'era i està traguent avantatges en els contactes, però després no aconseguís finalitzar correctament. I això que ha tingut una, que si no n'hi ha de dins i esta segona, però bueno, ho ha d'intentar, perquè dins tampoc són un equip potent. És de veure que Pablo Rodrigo és un jugador gran de braços llargs, però no és un jugador de pes. Ahí Vera té avantatge en aquests moviments que té, i al marge d'això, si fa que es tanquen més, anem a trobar a Requena o a Javi Soler també fora. Clar, en l'equilibri interior-exterior, si nosaltres clavem els balons interiors, que és el que volem en un principi, és el que estem parlant, que tenim més potència física... Però és increïble la velocitat que eixen, eh? Però estan eixint molt, molt fàcil. Molt bé, molt bé. Ara, Requena, per tant, Requena ha arribat molt bé. Ha clavat la mà, sobretot. No ha fet lo de hobby, clavar cos, sinó ha clavat mà, que en l'arbitratge modern és una de les coses que jo penso que s'haurà de revisar en el futur, perquè estem en camí d'un bàsquet que a mi personalment no m'acaba d'agradar amb tantes mans de per mig, perquè clar, ells diuen que si toca part de la pilota pues, se considera que és correcta l'acció defensiva, però bueno, això propicia també que les mans siguin massa protagonistes. En aquest cas, li així ve a Requena i Xamà i ho donen per bo. Algun error que altre en defensa, que fa i propicia, mira, el que acaba de passar ara mateix. Sí, no? Han manejat molt ràpid el baló, sí. També. Guapara Alejandro Mesa, eixe 15-6, de moment, parcial màxima diferència de 9 punts en tan sols 5 minuts i 16 segons. Bueno, ja sabíem contra qui anàvem a jugar. El nivell d'encert de 3 pot oscil·lar al llarg d'un partit, però el de transicions i contraatacs sol ser molt elevat. Sí. Això les pots evitar-ho amb una bona selecció. I de moment no hem tingut sort, perquè és de veres que alguns tirs han sigut de proper, però en els rebots, diguem que els palmeixos han afavorit perquè ells s'agafaren la pilota i pogueren córrer al contraatac.
Anem a veure el que passa en els pròxims minuts. Recordem que encara estem en aquest primer quart, queda tot un món. Pot passar qualsevol cosa, però de moment pues el marcador reflecteix un poc pues, la mancança, sobretot en defensa, no? Que hi ha que estar més... Sobretot en el que estàvem parlant, en les transicions, perquè quan és en 5 contra 5 en posicional estava relativament ben defès. És això, n'hi ha que parar-les i intentar a partir d'ahir ja crear un joc un poquet més lentet i jo crec que ens vindrà millor a nosaltres. I parant un poc l'equip, no? Perquè sí, esa velocitat ja que d'alguna forma controlar-la almenys. Exacte. No? El tema és que ens estan provocant mals tirs i també alguna pèrdua i aconseguir treure el primer passe molt ràpid. Igual hauríem d'estar més prou d'ell sempre a l'hora de treure el passe. Deixa persona que té el valor no soltar-la tan ràpid, ficar-se ja damunt d'ell. Sí. Ja ha entrat Borja ja. Hem vist que hi ha la variació tàctica de Alejandro Mesa amb Soler de U. Ha optat ja per donar descans a Joan Hernández, un Joan Hernández que arriba a la fase un poc en mode incògnita, no? Després d'aquesta lesió que va tindre en Nadal i que no li deixa recuperar-se del tot, després d'una magnífica temporada que va fer l'any passat, no? On va estar en uns números increïbles i liderant l'equip en els moments importants. Bueno, Joan és molt important per a l'estil de l'equip. I ara mateixa no és el jugador que està en xispa a la pista. I clar, el posar a Javi Soler de 1, diguem que li resta a este un poc de protagonisme en els uns contra uns, li resta protagonisme en les transicions. A mi és una disposició tàctica que evidentment la trobo necessària, però no m'acaba d'agradar. Eixes pèrdues de valor. I en la velocitat que té aquest equip... I ara hi havia dos. Hi havia dos d'ells. Se te'n van directament. Respecte a un nostre que era Terrades, que estava intentant arribar, però... A veure. I aquest estar un poquet més en el partit, de moment, 10-8 per al Covendas, a ese pavelló de Lluc Major en Mallorca. Ara mateix en directe oferint-los aquestes imatges. Ara hem vist con Javi Soler que si és de veres que de 1 pues, li costa lo millor acabar els passes més correctament que un altre base, en postejant-li al base contrari també li pot fer mal, però això són punts puntuals que tàcticament pots treure, però que no és la base sobre la que té que girar la producció ofensiva de l'equip. Anem a veure l'ofensivitat de l'equip ara mateix, si fa almenys retallar distàncies, diferències en aquest luminós. I ja està, és que no te pots permetre el luxe, no? Eixa en qüestió, no. La que acaba d'ocórrer entre dos jugadors, arribar-li la pilota baix, és una de les accions que no m'ho... I ara està perdut, tampoc. I està pitjor. I ahí li hem d'acabar. I això tampoc, clar. No, sense rebot, però ell la tira, eh? Ojo. I ahir hem vist que un any m'ha tancat. 1 contra 4 i l'altre també. No fa, i és falta. Era Requena el que no ha tancat el rebot. No pot, damunt ha entrat un jugador petit, no pot agafar aquest rebot ahir. De moment no hem entrat amb bon peu al partit, és la realitat. Diria que quasi no hem entrat al partit. Si estem a 2.50 i el contrari ja té 21 punts, estem dient que està per damunt fins i tot a la seva mitjana. Sí. I no hem aconseguit reduir la seva capacitat ofensiva. Això és un dels temes per on l'equip no pot baixar el braç, sobretot més que en el tir de 3, que sabíem que era un arma potent de l'equip, ara mateix tot radica en les transicions i els contraatacs. Sí. Tornem a veure el que passa. Tornem a jugar altra vegada a llarg, en l'anterior que això ha sigut Requena que ha tirat el bol a terra i... Va, busquem a Soriano dins. Això ja s'havia en la xuga. I una altra pèrdua. I no n'hi ha res. Pues... Que mos està posant mal, Sí, les coses ens hem quedat un poc que... No estem trobant solucions. Sí, perquè a veure, és de veres que estem parlant que hem fet una mala defensa, però és que ofensivament tampoc estem trobant a ningú de moment. No. Clar, i això mos limita molt. Ja si no trobes en cap de les dues parts de la pista res on agarrar-te, pinta mal. Hi ha una altra falta. Ara no m'he donat compte d'aquí, De Requena. De Requena, sí. Sobre Óscar Herrero.
Anem a veure si el Proinveni és capaç de almenys reduir distàncies i bueno, clavar-se en el partit, no? Que sí, poquet a poquet, tindria que ser, clar. Ja estem en bonus, per cert, i per tant n'hi haurà tirs per a l'equip madrileny. En els dos minuts i poquet que quedarà. Però... Ara mateix, club de bàsquet Alcobendas, que es posa per davant de molta distància, 24-8. Màxima diferència per a l'equip madrileny. Anem a veure el que passa. De moment no troba massa espais el Proinveni. N'hi ha tres es que... enterrades. La té que traure. No hi ha forma. No. Estava soler, hem soles. Hem de llegir això. No estem llegint bé tampoc l'atac i bueno, doncs, això s'està condenant. En això avui puc tan sols. I ells no s'ho pensen, eh? De tres... Sí, Alberto de la Torre, que és un gran anotador. Ara anota el Proinveni. Sí, però també era una mala decisió de Soler, molt forçada, exacte. No, Alberto de la Torre, que està, ara comentava que és un bon tirador, és el jugador que major percentatge té en tir de tres, bueno. Sí, més del 50%, eh? Però, bueno, n'hi ha un que té el 60%, però és que és Pablo Rodrigo, que Soler ha tirat a clavar 3 de 5, que per tant la mostra no és fidedigna. Mm. La de Alberto de la Torre és molt, perquè és el jugador que més ha llançat el seu equip, 134 tirs de 3 per 85 tirs de 2, i n'ha clavat 68. Vull dir que és un tirador pur, el que podríem dir un tirador pur. Bé, alguns diuen que és millor que ens toque primer aquest equip per a llevar-te el de damunt. La meva esperança era clavar-li avui més a l'Alcobendas que al Palmer. A lo millor l'altre equip... És que moltes vegades tens que tindre davant un equip que te vagi millor. A lo millor el Palmer pues, se mos dona millor com aquí, l'estructura d'equip no corren tant com estos. És més semblant, a lo millor. Més equilibrat el joc, pues, a lo millor... Però clar, és l'equip que juga en casa. Guanyar Alcobendas o Palmer implica tindre pràcticament una segona opció, perquè Marín, a veure, pots perdre, evidentment, pots perdre contra tot, però és l'equip, en teoria, amb menys recursos de banqueta, de menys ambició, però això també ens va passar l'any passat contra el Pozuelo, era un equip que venia sense ambició i ens va tocar la cara en casa. És de veres que les circumstàncies de fatiga i de poca recuperació... van marcar molt aquest encontre, però en les fases és que cada partit és una història i com t'afecta les recuperacions, als jugadors. De moment, en aquest partit no podem tirar mà de ninguna excusa, perquè és el primer partit i és quan els dos equips estan al 100% de les seves possibilitats, és a dir, on pots jugar amb el màxim de capacitat física. Anem a veure, de moment, 15 amunt per a l'Alcobendas, el club bàsquet Alcobendas de Madrid. Els jugadors que ara mateix duen la samarreta roja i que intenten l'atac. Bueno, és que no fallen ninguna, Això és un alt percentatge. Estan en un percentatge que... molt, molt alt. De veres que bueno, així és molt complicat. Ara no s'ha fet una mala defensa. Estan també aprofitant-se de que anem a arribar molt pegats. Els tirs de 3, i clar, ara van a començar a fintar, i com saben jugar, que són jugadors que porten molts anys jugant això, pues van a... Però és que, mira... Bueno, el menudo triple acaba de... No, però és que... Estava no soletes. Estàvem mirant-se a veure qui el defenia. I al final nosaltres estem vivint ara dels punts de Terrades després de rebot ofensiu. Mira. Bueno, i per fi... Sí, un valor interior-exterior, es que, però és això el que estava dient Pau, des d'interior. En un quart. Això no ho hem fet, ho hem de fer més. Una de tir alliberat. Però torna a tirar soles. És curiós, el que passa moltes voltes és que els tirs alliberats moltes voltes no es claven. Sí. I ara falta de Soriano. I seran dos tirs, pues. Sí. I quedava un segon. Ja que estar més clavat en el partit, no han eixit en bon peu i, bueno... està passant les factures. O estar més clavats nosaltres o que ells no estiguin tan clavats. Exacte. Podria ser donar-se també aquesta opció. Una mescla. Perquè, bueno... El problema és que ens estan corrent molt fàcil el contraatac i a més quan no corren el contraatac aconsegueixen tirs lliures soles. Els últims atacs no ens han corregut, però és de veres que ens han clavat de 3. Crec que al final ha sigut fins i tot pitjor. Perquè la diferència ha anat ampliant. Va augmentant-ho només. Però, bueno, és que és un equip amb molts recursos. Vull dir...
és que defenses en ajudes, te tanques molt, te tiren, ja, és un equip, el millor de tot és dos tirs lliures estos que han fallat. I acaba el primer quart en este 32-17. Bueno, pues anem a fer un resum d'este primer quart, si es pot fer algun resum. El resum ja l'hem fet. Ja l'hem fet durant la retransmissió, vull dir, transició ja encerta en el tir de 3. I per contra nosaltres no hem pogut seleccionar bé, el dins fora no. Ens hem empenyat un poquet massa en acabar de dins i això ha propiciat carreres ràpides. I ara mateix pues, hem viscut de replegar basura de Terrades, baix de la cistella, sí. I un triple que ha fet Javi Soler. Què tindria que canviar ara mateix per a que se puga almenys remuntar, no? Primer, controlar el ritme d'ells. O sea, si comencem a jugar a possessions més lentes i no aconseguixen tirar tirs lliures soles, podem estar en partit. Si juguem al ritme que han jugat ells, sobretot des de la direcció de Guillermo Campos, que aconseguir córrer molt fàcil, no tenim res a fer. Sí. Bueno, pues la tàctica és clara. Anem a veure si Alejandro Mesa es esbossa també al paper o a la pissarra este croquis, no? Per a que ho tinguin clar els jugadors i que puguen fer-se la idea i així a la pista en almenys un poquet més d'actitud, no? L'entrada de Terrades ens ha vingut bé perquè a barallar molts rebotes ofensius i ja no aconseguien els rebotes ofensius defensius ells tan clarament i no aconseguien traure el primer passe tan ràpid, però això n'hi ha que seguir en això. Mm-hmm. I després ara controlar la defensa. A punt de començar el segon quart. Va ser el jugador que va guiar l'equip en el partit de Llíria, sí. Però bueno, a hores d'ara estan 0 punts i això per a ell deu de ser frustrant. Una persona que li agrada anotar, no? Molt trobar-se en partit ja, quan antes. I ell és conscient que ara mateix, bueno, si és de veres que ofensivament estem en 20 punts, el gran mal ens ho han fet darrere, ara pareix que estan en una zona 1-3-1. Vam deixar-ho més ràpid. No entra, rebot, i tampoc. Molt forçat, també. Y ahí está, pero que continúa la velocidad de este equipo, ¿eh? La velocidad sí, sí. Y la efectividad. Vull dir, ahí en mig camp pots fer una falta, així, no? Un poquet el que estàvem dient abans de tàctica, no sé. Crec que requeren anar a la banqueta, no? Es preparen tres canvis. Ahí está, y per fi, triple. Pensa que Marc ha de ser un jugador que assumisca riscs, perquè ell no té res a perdre, és un jugador jove que ha disputat els minuts que ha jugat. I ara mateix davant del Baix Mirall... Era triple? Sí, marcat de dos. No, pues era prou darrere del triple. Bueno, a veure si la rectifiquen. Bueno. I Marc el que estava dient és que, bueno, davant d'un Joan Hernández que està en un nivell de forma que encara no és el que tots esperem, pues Marc ha de donar el pas endavant i arriscar, vull dir. És com aquell, li demana de ballar a la xica en l'època que ballaven les persones. El noi el té, no? Pues demana-li. Pues Marc igual. Sense res, tira't i... A la piscina. I jo penso que Marc, vull dir, quan un és jove és més agosarat, no? I és més capaç d'assumir riscos, al millor que amb els anys te fas més cerebral, més cauto, més, sí. Com he dit. En este cas, penso que Marc... Ve de fer un bon partit davant del Llíria, en el segon quart va ser un dels propiciadors de la remuntada, de la primera remuntada, i ara mateix pues bé, s'ha soltat també aquest tir de llarga distància, que bueno, està fregant el tir de 3. I ja està apretant, I ha de continuar en aquesta línia. Sí, ha de seguir així, apretant a Óscar Herrero, que no estigui còmode. Exacte, que no estiguin còmode des del principi, que no pugen el valor ràpid, que no el solten... En este cas, si el porta més temps ell, bueno, aquí fora d'ells, ens vindrà millor, perquè no està el valor correguent, que va més ràpid, òbviament, sabem, per l'aire, i ja està. Anem a veure el que passa, Lois. I entrar per minuts. Primera volta Rafa Llopis al partit, substituint a Terrades, que ha fet de moment el millor xor del Unispel Bàsquet. Algun tir de 3 es podia anar de Rafa Llopis. Sí. Ahí queda un llibrat.
No falla, el percentatge enorme. I ojo que Eduardo Martínez, que és el que acaba de clavar, no és dels millors llançadors, però bueno, així ni tot, és un jugador... I aporta, crec que sí, dos. Sí, però és que clar, estan deixant-li més espai allà, perquè és el, en teoria és el que... De, sí. De tots el que menys percentatge té. De 3, 20, no, no, ha fallat. Pareixia des d'esta perspectiva que... I ara ells estan a les soles. El rebot. I és que... Pràcticament tots els rebots i ahí està la jugada elaborada i... S'han marejat. I dins. I tens mort. De nou baix. Complica molt. Es complica, però en este segon quart, a 6 minuts i mig per a que conclava. De moment... És que ja porten 43 punts, eh? És una barbaritat. Si no es fiquen ahí. Ojo, un equip com el Proinveni que és... que és un bon equip en defensa, que no és qualsevol. Yeah. No estem parlant de justament de que nosaltres siguem un equip ofensiu, però bueno. Seria important per lo que puga passar, però bueno, això en les fases no només és important guanyar els partits, sinó també com es perds. Com es perds. Perquè els triples empats te poden fer molt de mal. Un marcador gran així, tan ampli, te podia deixar fora en un triple empat. Per tant, ja no és el guanyar, sinó el arreglar la derrota, perquè un triple empat entre, no sé, el Palmer, a Comendas i Proinveni es deixaria la mateixa pràcticament fora. Vull dir, tu no vas a guanyar-li de 20 al Palmer, a priori, hipotèticament. Per tant, insistís que ja no és sol guanyar, sinó el pensar que la fase són 3 dies i que, per tant, clar, és que si no, si tu perds avui d'un marcador molt alt, demà guanyes de 3 o 4 punts, fas la matxa i guanyes l'equip local, però l'últim dia, en el Covenda, ja pràcticament classificat per eixe bàsquet a veràs, per contra el Palmer, el que passaria seria el Palmer, el triple empat. Sí. Aleshores, és important que ens clavem en el partit si ara... i que ja no soles lluitar per la victòria, vale, sinó també per deixar-ho preparat per el que pugui passar. Pues anem a veure si ho aconsegueixen. L'equip d'Alejandro Mesa, que el que té que fer de moment és clavar-se un poquet més en el partit. Exacte. Ahí està el control d'Alcobendas, tira de 3. Però n'hi ha que controlar, vale. I sap un poc és l'actitud, no? I què ha passat? I entra. Ah, vale. Pensava que pita falta en la tarda, sí, Javi. Jo també. Una que clavem en transició. Una que han corregut nosaltres. 5-43 per al final d'este segon quart. En parcial de 0-4, va. És un equip molt difícil, el Covendas, a part. Tenen els quatre, els que juguen de la pivot tenen molt bona mà i complica molt les ajudes. Ara, per exemple, en l'última jugada que enclava el valor interior a Pablo Rodrigo, Rafa Llopis estava ahí atent a l'ajuda, però enseguida passes... ojo, perquè que Pablo Rodrigo és el millor passador de l'equip. Sí, sí, no, sí, no se les hagin des que porta, però vaig a mirar-ho, però és que és un animalà. 3,6 per partit. 3,6 per partit fa. 89 assistències, més que Òscar Herrero, que és el base. Això implica que... No, i l'any passat en el Pozuelo també era el jugador que més... Jo recordo que el 4 d'ells el va unflar en el partit contra nosaltres. I ara entrarà Joan, una altra vegada, i Unai. Bons minuts de Marrodilla. Sí, sí, molt bons. Bueno, la part positiva és que en el que portem de temps, 4 minuts 31 d'esta segona meitat, el parcial és d'igualtat. És a dir, ens havíem anat en 15 baix al final del primer quart, 32-17, i mantenim eixe parcial. És menys 15. Bueno, és per buscar dades positives. Està bé, està bé. No, pareix que està ficant-se un poquet més en el partit, l'equip de Mesa, ahí està. Poquet a poquet. Anota, sí, poc a poc. Anem a carburar. Sí, estem anotant ara des de balons interiors. Pau, és increïble, comenta ja pensant en donar-la, No. Ai. Falta molt barata, no? Sí, sí. En canvi, les de les mans no les piten, però... Una està aguantant-lo un poquet, a lo millor, no? 43-30 ara mateix al Luminós d'este pavelló de Lluc Major. El parcial és de 6-0, també, vull dir. Sí, sí. Podem enumerar cada vegada més coses per a ahir errada de Llopis. Sí.
no estava... Això ja és regalar. Sí. Anem a veure el contraatac del Proinveni Units pel bàsquet, a veure el que passa. I... No pot ser. I falta? Falta de Vera? Crec que no sigui de Vera. Ostres. De manera està en una falta, no sé si ho de Vera, si era la segona. Sí, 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 va a Soriano. Va a Soriano ràpidament. Sí, sí. Però és la segona. I el Covendas té lesionat a Juanjo Jiménez, que és el màxim anotador. En promedi és el màxim anotador, sí, hi porta, però molts partits, no? Més mal. Sí, des de febrer que no està jugant. Porta molts partits, sí, imagina't, més pólvora. Més artilleria, no? Que l'any passat va... L'any passat va vindre a Gandia a jugar la fase en Euros de Ribas, però no va tindre una gran fase. Però és que este any està notant 16 punts per partit i no arriba a 20 minuts. Mm. Ara estem jugant amb un any de... De 4. Ahir ha de ser 3. No, de 3. I tres, en sí, teoria hem de tenir més opcions de rebot també. Encara que un any... No sé si el dia el giria, però... no està al millor en el seu nivell de forma punta que ha tingut durant moments de la temporada. Este any està al millor, no sé, és un jugador molt valorat en el que són les estadístiques, però no sé, li nota com que li falta el punt que ha tingut en altres moments de la temporada. Sí. Ara el parcial ha sigut de 4-0, per tant, tornem. Ahí torna a perdre l'equip de Mesa. Ahir Soriano està tou. Estem molt blanets. Menos mal que aquesta pilota li l'han marcat Guillermo Garrido com a fora, perquè ara mateix tornem a fer el que en l'argot ciclista diu la goma, no? Retallem a 13, ara se'n van a 17. Però a nosaltres no serveix. Tots. Però no acabem d'enllaçar 4, 5, 6 atacs amb fluidesa que ens donen... Este que podria ser que és... està fàcil de Javi Soler. Ah, és ja per repetició, per constància, per fer les coses bé. No som pus creatius, no estem creant, estem, diguem que... Forçant, no? Forçant molt, sí. I segons opcions de rebot, vinga, almenys... I passes, va. Això denota que l'equip té caràcter, no? Sí. Que no està fi, no està fresc, en qüestions de vores en atac, però no li perd la cara al partit. Un altre equip probablement estaria molt més afonsat i no és el que estem veient, no? Estem veient una continua rotació per tratar de trobar un cinc que equilibri, com el dia del Gire ja va passar. Exacte, el dia del Gire. El dia del Gire es va passar dos voltes, vam acabar trobant un cinc que al final es va donar, per exemple, vam remuntar 18 punts en, sí, un sol quart. I falta. Era falta. Lo millor que ens ha pogut passar. Perquè semblava que anava a ser una altra pèrdua. O un altre mal tir. Un tir roïns, exacte. Per dins tenim certa avantatge, no molta, però l'hem de buscar. Algunes persones pensaran què li passa al Gandia, que va en segona marxa i ells van en quarta. Bueno, jo no crec que sigui una qüestió de marxes i sí de ritmes de xoc, no? Nosaltres ara mateix no tenim a on agarrar-nos per a marcar ritme. No? Ells, com ja hem vist, estan marcant ritme en transicions i tir de 3, que això és ideal. Vull dir, quan tu claves molt en transició i claves molt en tir de 3, sembla que siguis, bueno, la NBA. Però n'hi ha altres aspectes, com la defensa o el rebot, que també te donen ritme. Exacte. En aquest cas, nosaltres hem agafat algo de ritme en els rebots ofensius. És l'única cosa que ens ha donat algo de dir, estem en el partit, però clar, amb soles això no pots viure. Això ens ha fet veure una espècie de miratge de 43-30, no? D'estar sí, a 13 punts, ahí, més o menys. Però continuem sense ninguna virtut de les que te donen ritme. Sí, és que si el fixes, ells arriben molt ràpid correguents el pivot. O sigui, ara mateix Pablo Rodrigo és el primer en arribar. Sí. I els nostres pivots també són més lents. Ahir tenim un problema. Ja ens va passar també el dia al Gíria. Tant Borja com Vera són 5 punts en el que és la EVA.
Es costa molt eixir fora amb un equip que juga tan obert, amb un Pablo Rodrigo que és gran, però que realment té cos d'alet, que tenen visió de joc. Ahir patim molt, no? Estos jugadors pateixen molt. Clar, ahir el normal hauria sigut que el 5 o el pivot, el que fora, votara i ralentissara el passe del jugador net, però en aquest cas no estan votant, perquè clar, són coses que també la recuperació va ser molt lenta. Veus? Estem vivint d'això, Terrades per moments, sí. També Soler ha agafat un parell de rebots ahir, és la, diguem que és la nostra via de ritme, via de punts, via de salvació, no? Els punts bruts ahir baixen. És el que fa que sembli que ells van en quarta i nosaltres en segona. Anem a veure el que passa ara mateix en el pavelló municipal de Llucmajor. 5:38 de la vesprada, 1:49. Per cert, no sé si heu tingut l'oportunitat d'estar en Llucmajor. No. Però és un lloc preciós, és la serra de Tramuntana que diuen, un lloc on neva, on està el monestiri del Lluc, per la part oest de l'illa. I tampoc entra. El rebot ofensiu és el que ens està permetent. Bueno, la tocata és important, no val. Però bueno, almenys ens fa estar ahí en opcions de que no trenque totalment el partit. El partit no està trencat, està molt encarat per part de l'Alcobendas, però bueno, ara hi ha un canvi tàctic important. Sí, ara és el doble comentari. Jo crec que és... Pablo Rodrigo no està i ha optat per jugar amb 2-4. Clar, anem a jugar amb 2-4, més dinàmic, i a veure si són capaços de treure-li profit a aquesta qüestió tàctica. Entra el primer tir lliure. Per a millorar el ritme i les transicions, jo crec que és vital que un jugador com Llopis jugant en la posició de 5. Ja, però és que el problema de Llopis és que durant tot l'any no ha tingut una seguida ni... ritme. Va tindre una espècie de partit bo en el que va lesionar. Que de fet es va lesionar, exacte. I després ja no ha tornat a aparèixer i a ser aquest jugador amb experiència, amb mà, des de tir de 3. Jo penso que ha sigut el fitxatge un poc que menys ha rendit acord a el que ens esperàvem d'ell, no? Però bueno, mai és tard, no? Està en la fase i si desperta així i fa una gran fase li donaríem per bo. Sí. Ja rentabilitzaria. Exacte. Sí. Bueno, les fases és de veres que moltes voltes n'hi ha jugadors que bueno, que estan passant desapercebut. El mateix Andy l'any passat, era un jugador que, bueno, que venia amb molts problemes durant l'any i va ser un dels millors contra el Riba, em sembla recordar. Sí, i contra Baskonia també. O sigui que, bueno, anem a veure. Continuem en els d'Asa, per cert. 51-34, ara mateix el parcial és de -2 per a l'equip madrileny. Bueno, això és el que em referia. Un any en altres moments de la temporada aquesta cistella l'haverà fet. Però no està en... Això són moments de forma també, no? No estem dient tampoc que és el responsable de res, però sí que és de veres que... Bueno, tots coneguem el cor que té Unai Zamora, el que li agrada estar en totes les batalles, fins i tot les ofensives. Ens agradaria que tinguera l'oportunitat d'aparèixer. De 3, i és que ara havien de fer bé i mira. Que se'n van a 20 ara. 20 punts per amunt. Uf. Per a l'Alcobendas. Va costar, però bueno, no és impossible. No és impossible. Continua la 1-3-1 altra volta. Ara mateix... Hi ha un tir allí lliberat. Sí, sí, està tot el rato. A diferència d'ells, nosaltres no... No hem intercanviat, no hem passat el valor a l'altre costat. Ens hem obcecat així en el costat on estava el valor. I res. Bona falta, sí. 5 segons per a que acabi esta... I seran 2 tirs lliures. Segon... No, llàstima, perquè havien recuperat el valor, podien córrer. En els tirs lliures també hem de dir que, bueno, ells han anat prou més a la línia de tirs lliures, perquè nosaltres els 5 que hem tingut els hem clavat.
Ells hauran anat... Ells estan ja... Doble, segur. Ells, 14 tirs lliures. Mm. 13 tirs lliures amb estos dos. Entra ja de 21 punts amunt per al... Alcobendas. No, no, estem, no pot ser, estem que... un poc de baixó, no? Bueno, no, no hi ha que perdre l'esperança. Anem a ser positius. L'esperança... Allí n'hi ha, en Lluc Major, n'hi ha un monestir, és sí. Molt famós. Anem ara. Jo recomanaria que la gent visitar esta població, però les instal·lacions esportives, almenys de... 22. De bàsquet no són gran cosa, com el podem comprovar. És una crítica constructiva, és que, eh? És que no... Bueno... Bueno, pues así acaba esta... Anem a carregar piles, perquè si no les carreguem nosaltres inclosos... Sí, no, necessitem posar-nos les piles i saludar a tota la gent que està veient-nos ara mateix a través de les càmeres de Telesafor. Sabem que hi ha molta gent, membres de la Penya del Bigotet, que estan ara mateix veient-nos. La meitat estan allí, estan allí, i l'altra meitat estan a través de la televisió de Gandia i Comarca, Telesafor, i per HD, com sempre, en alta qualitat d'imatge, telesafor.com també... des de qualsevol lloc del món. En tan sols 5 minuts començarà esta segona meitat, bueno, tercer quart, millor dit, i anem a intentar ser positius, com bé ha dit César, anem a veure si podem canviar-li la cara a este partit, i almenys si ens n'anem en una derrota que no siga molt ampla, per aquest possible triple empat i que... És que això, això és molt important perquè les fases tenen vida pròpia, cada partit és una història, no? I la derrota no és el mateix perdre d'un punt que perdre de 30. Vull dir, 30 te deixa en una situació molt complicada i ja no depenen fins i tot de tu. Ja no és que guanyes demà, és que... Has de guanyar de prou. Dir, si tu guanyes demà, vale, i l'Alcobendas guanya demà, l'Alcobendas pràcticament ja està, perquè tindria un més 30 en el triple empat, pot anar i perdre de lo que vulgui. Aleshores, el Palmer guanyant l'última jornada a l'Alcobendas estaria. És molt important que siguem conscients de que la remuntada potser no ens dona la victòria, però sí que ens dona el tornar a estar clavats en la fase amb totes les possibilitats intactes. I en cas de perdre avui, el que sí que tenim que tindre clar és que els dos pròxims partits, ja que anar a muerte, canviar el xip i entrar a matar. El que anem a fer nosaltres és anar-se'n a publicitar uns minuts, després tornarem quan arranque esta segona part del, bueno, millor dit, este tercer quart entre l'Alcobendas i el Proinveni en la fase d'ascens del playoff, d'ascens a la Le Plata, així, a Telesafor, així que no se'n vagin i en uns minuts tornem a veure el millor bàsquet en directe, així, a Telesafor. Sis minuts per a plegar a les 6 de la vesprada. Estem en directe així a Telesafor. Anem a continuar narrant este partit que comença en seta, esta fase d'ascens fins a la Le Plata, que avui arranca en Lluc Major, en Mallorca, del partit. Pues en tenim que parlar molt o no tant. Anem a parlar més del tercer quart, que serà millor. Bueno, no, podem parlar, no? Perquè una cosa per la que estem així també és per aportar les dades estadístiques, no? Continuem en aquestes dades tremendes. Un 11 de 15 de tir de 2 per a Alcobendas. Més del 70%. 8 de 10 en tirs de 3. Fregant el 50%. 10 de 13 en tirs lliures. Per contra, nosaltres estem en un 13 de 29 en tirs de 2, baix del 50%. 1 de 11 en el tir de 3, així és on estaria un poc el taló d'Aquiles del Proinveni, i en 5 de 5 en el tir lliure, que està bé, però ha manat amb poca freqüència a la línia del 460. La veritat és que diuen de com anar-nos al monestir de Lluc. També he de dir que com és una errada, Lluc Major no està pegada a la Serra Tramuntana, Lluc Major està més pegat a Palma de Mallorca, però és igual, compartir-se el nom, estan a la mateixa illa i si voleu, pues, ens acompanyem
a la Mare de Déu del Lluc, aquella que tenen allí. Sí, no, no estaria gens malament, però jo crec que... Perquè altra cosa... Una peregrinació. Jo crec que s'encomanaran els jugadors locals, no?, que tenen... Bueno, pues anem a ser més dramàtics. Anem a encomanar-nos als triples de Requena, anem a encomanar-nos a la direcció de Joan Hernández, al joc de peu de Vera, pues a lo que vulgueu. Pues anem a confiar en este equip que ens ha demostrat durant tota la temporada que és un equip fort tant en defensa com en atac. Així que, bueno, pues segur que ens sorprèn d'alguna forma. Sí, a més també la part mental d'aquest equip sempre ha sigut forta, almenys este any i, bueno, i l'any passat també ha sigut molt forta. Sí, no, ara, la cara en cap moment. Tal vegada però... els equips de la passada fase d'ascens eren més assequibles. No? Que... Tampoc cregues, perquè n'hi havia prou nivell. Havia. El Baskonia era un equip de plata, pràcticament, no? Clar. Bueno, molt bé, ara. Entrellaçant bé les jugades, ara mateix. Possiblement la cistella més fàcil que m'anota dintre del partit. Que tindré. Sí. A més, arribant ràpid, vull dir que no sí, ara correm nosaltres. En el cas de recuperació. Ah, n'hi ha que anar poquet a poquet, canasta, canasta. Clar, ahí, el problema que tenim en el bloc directe, ja. Si Vera vota, en este cas ha votat, la segona ajuda ve d'un aler, aleshores lliberes a un tirador. Bueno, en algun lloc has de cedir. Bona. I val. Un Requena que està intentant de totes les maneres, que fins ara no havia tingut sort, i crec que és vital que este jugador aparega. Ja no sols per el tir de 3, però... No, durant... Perquè és un jugador que estava molt en forma i que sí. Estava canalitzant de fet, poc els punts fàcils ha de sigut el, bueno, sempre ha tingut el tir de 3, però ha sigut en els primers partits de la temporada, bueno, durant tota la temporada, quan més força ha fet ha sigut anant cap a dins i en el rebot, sí que en tinc temps. I ara, pues mira, la primera canasta que clava, anant cap a dins fort i forçant-la. Continua... Ai, falta. Reclamen passes. En baixa ja dels 20 punts de diferència. Ja, ja comencem a notar brots verds. Anem a veure el que passa ara. Ells no han aconseguit anotar en 2 minuts, 10 segons. Estava mirant dades curioses de les estadístiques anuals de l'equip d'Alcobendas, no? Perquè com ara ha anat Jorge Tejera, que és un jugador, no anava a dir-ho, que clava el 88% dels tirs lliures, ja n'ha fallat un, però bueno, estava mirant que Pablo Rodrigo, que és un jugador que juga molts minuts, està en un 33% en tirs de... Sí, tirs lliures. Tirs lliures. És curiosa la... I un 60 en tirs de 3. Bueno, però això ja ho hem dit abans, que la mostra no és fiable. Un 3 de 5 no és fiable. Els números enganyen de quan en quan. També estaria bé que els acompanyen en els triples. Ara mateix, si no comencem a clavar de fora, ara... va ser molt complicat, no, més que res, perquè ells estan tancant-se molt. I així n'hi falta. Sí. Però bé, n'hi ha que intentar-les, també. I també m'he donat compte que una cosa que no s'afavoreix és les estrelles són molt dures, el baló és escupit molt fort, amb la qual això pot propiciar transicions ràpides de l'Alcobendas. A mi, la veritat és que sóc entrenador de manies poques, però una d'elles és que no m'agraden les cistelles elevades, que no tinguin peu per la referència. I en aquest cas, tot l'any jugant en cistelles de peu. Sí. Però bueno, suposa que a l'Alcobenda li passa el mateix, haver jugat en cistelles de peu tot l'any. No, doncs pues estem a 18, ja... Algo menos d'agonia. De 20 ja està, baixa. Va, havia que seguir. Hem aplegat a pedra de 23. Fijeu-vos que nosaltres estem tots per fora, dins no n'hi ha ningú, a la que n'hi ha un tall lliberat, ahir ja tenen espai per a jugar, sí. I Pablo Rodrigo soltant-la, que és molt bo. Això ho va fer molt l'any passat, i si no, pues, atacant rebot. I nostra, sí. Però ahir n'hi ha hagut moltes coses. Bueno. Possessió ara... Si és nostre, crec que no aburres. Vale. 57-39, són les 6 de la vesprada. Només faltava que ens posàrem ara mateix a... Sí, quisquillosos, no? Sí, en el que ens donen.
Anem a veure... I llàstima, la Pareix porta enrere de Requena. És diferent. Sí, sí. Anissi té l'equip prou més activat que en el primer quart. És un mal tir, sí. Però bueno, la veritat és que estava en ajuda i... Tenim el rebot, va. Però era un mal tir. Hi ha moltes línies, això es nota, i anem a veure si són capaços de passet a passet anar ficant-li incomoditats a l'Alcobendas. Estem molt oberts, continuï veient la zona en molt espai, però és que no n'hi ha una altra. L'altre seria deixar espais per a que els jugadors puguen tirar, això propicia uns contra uns i que puguen doblar. Però bueno, ahí està la recuperació de Requena, molt llest, està Pablo Rodrigo, ha de pensar, no tenim pressa. Això és bona. Això estava bé. Vale, ja tenia la primera. El primer triple, ahí està bé, ahí està. I ho parem perquè ens posem a 13 punts, eh? Que sí. Bueno, anem a ser positius, està bé. Però... Està molt bé, eh? Escolta, 13 punts és un parcial de 9 de diferència, eh? En pocs minuts. De 1 a 12. Sí, sí. Està molt bé. Està molt bé, molt bé. Ah, doncs ja... Ens hem encomanat a el que ens hem d'encomanar, els triples, els jugadors. A Vera i a la defensa. Ara és de veres que estem arriscant perquè anem a deixar els més espais per als sus contra us, però bueno, ells també van a notar la incomoditat de que tenen un jugador més pegat i tirar-lo a la terra en el jugador pegat ja no és el mateix. El problema, doncs, potser pot vindre, sobretot si es donen compte en els blocs directes, que ahir és on patim més, no? Amb Vera i amb Borja. Sí, igual avui és un partit per a que Vera o Borja floten més, no siguin tan agressius en els bloquejos directes. I esperem clar, més. És que això llibera la línia i la línia exterior apretant molt. Això llibera el que passa, vull dir, i si tens el bloqueig vas a poder tirar amb facilitat. 57-44 al marcador de este pabelló de Lluc Major. Anem a veure el que passa. Possessió de valor ara per al Covendas. I ja estan tots dalt. Estem tota la pista. Sí, sí. Inclús Vera ahir també. Estem així, encara que no parlem és que estem un poc en tensió. Ara mateix estàvem en els 4 com que defensàvem. No? Ara mateix veieu com deixen espai. No van a l'ajuda i és una pena perquè bueno, és el risc que hem de córrer. El moment que l'ajuda arriba, Pablo Rodrigo la va soltar i va trobar un tirador lliberat. Sí. Perquè és el que comentàvem, els seus quatre fins i tot poden clavar, tots, en aquest equip tots poden clavar. Sí, és que els quatre estan... Jorge Tejera, 37,8 en triple, per exemple. Alberto de la Torre, no, això, 50,7. És un mal tir de Requena perquè no tenia... fixat la cistella per a tirar i ha volgut fer un tir ràpid. Es copixen molt. El rebot llarg, són fort. Molt, però és que quasi tot el... I ara parcial són... de 5-0. En un momentet. En el moment 4, no? No, perquè ha sigut triple d'abans d'ells, no? No, ha sigut canasta de Pablo Rodrigo. De 2. Sí. De dos. Vale. Que en fallen nosaltres. Ara pot ser triple si claven el tir lliure. Exacte. Bueno, ja estem altra volta fent la goma del ciclisme. Eixen el test mort, han recorrit a clavar el valor interior, a equilibrar, estaven tots oberts, el que deien que la zona estava tota ni ben hueco i ara l'han omplida amb Pablo Rodrigo. El tir també precipitat d'Alejandro Requena també els ha donat més espais per arribar clarament. En fi, pues no sé si... han pitat antiesportiva o tècnica, perquè no va haver rebot. Ostres. No he vist com ho marcava l'àrbitre, però en tot cas... Sí. Li han s'emportat el cop, la cistella i la falta. Ha sigut tècnica. No, ha sigut tècnica. Ha sigut tècnica. Pues mal assumpte. Pues ara, el parcial no és que siga de 5-0, és que va ser amb opció de 6-0. De 6. 5 que... Bueno, pues no, l'ha fallat. L'hem agafat. No entra. 5 minuts per a que acabi este tercer quart. Ataca Gandia. Uf, resultat. I llàstima que no fos un 2 més 1. I perquè estan una altra vegada a 18. Però sí,
M'agrada molt el tall ara de Terrades. Terrades és el que més està insistint, eh? Mm. En la primera part has comprat alguns, no, alguns rebots. Ha sigut el millor de la primera part amb molta diferència. Sí. I continua amb molta gana. M'agradaria veure apareixent més a Vera. Sobretot també aguantant més a Pablo Rodrigo en sus contra un. Ara sembla que ha anat a la banqueta Pablo Rodrigo. Està en un equip més baixet. Podem patir a lo millor en la defensa en Jorge Tejera. Però també per contra podem tindre l'opció de... Terrades ara mateix està en 12 punts i 9 rebots. O sigui que sí, deu de ser el màxim anotador. Sí, sí. Continua este equip en una velocitat increïble. Sí, sí. Bueno, això, i que, tall pel mig, és que el ritme de xoc d'ells és molt però gran. El problema està en que l'Ian no té que anar a l'ajuda, no? Suposo que serà, n'hi haurà ordres de que no s'ajudeïn el pal baix. Estem una altra vegada en Dènou i això... Havien començat molt bé. Sí. Però és que ara ells s'estan carregant de faltes. No, perquè això... En una plantilla tan llarga com és esta, jo crec que, ja, no, però que no li va condicionar. Que em referís que arribarem prontes al bonus. I anar sumant poquet a poquet, no? Anem a veure el que passa. 6 de la vesprada, 6 minuts. En directe des de Lluc Major. Seguim en un percentatge de 3 baixet, 2 de 15. Amb això poca cosa podem fer davant d'un equip que té tant de poder ofensiu. Hem de contrastar-lo amb cistelles de 3. No. Se n'ha passat. I a córrer. I ell, el que venia per fora, sí. Damunt són d'ells, bueno, mira, ell està sol, és... I un altre rebot d'ells. Així més complicat. A veure, veurem que està Manu de director. Està en la banda. Està arengant defensa, no? Perquè sí, perquè sí, exacte. Però mira. Triple. És increïble, jo no sé, feia molt de temps que no veia un equip en Lliga EVA que tinguera... Que clar, Alberto a la Torre, ja tornem. Està en un 50%, ja ho hem dit, per dalt. Ja tornem als 22, ara ja. Hem altra vegada igual que estàvem després sí. De l'esforç que hem fet, vull exacte. Dir. I ells molt tancats, perquè són conscients, no arriben mai a la pilota, veu, deixen molt d'espai, això en ell seria una canasta. I passes. Passa. Ara que havien jugat bé. Sí, però és que els nostres atacs són molt... El bloqueig i continuació. Són molt pesats, molt carregats de molts moviments i ells s'acomoden molt bé, deixem els espais per al tir exterior i, clar, si no mirem a cistella des de fora i si quan mirem el percentatge de tir està baixet, és molt complicat. Ara entren Soriano i Jovi, a veure si li donen una altra cara a l'equip. De moment li hem donat l'esquena al partit. No. Sí. Una pena, eixa remuntada mini que hem tingut en este tercer període. Eixa esperança que teníem, no? De... Sí, sí, havia així. El problema ve que quan venen les ajudes... I és que, uf... Un altre triple de la Torre. Justament de la Torre, que és el millor tirador en diferència. Mm. Li arriba... Ells circulen bé la pilota. I la pilota de dins i ràpidament busquen el que està sol. I 25. De clavar-la. Ese tir és... És de passes, quasi. No hi ha, si al no final... hi ha la forma de controlar el balón. No. Estàs en la lluita de Terrades. De Terrades contra el Covendas. I torno a insistir en que... Vale, bona no, recuperació ara de Soler. Encara que estem en 26 punts i queda un món per a tratar de remuntar. Per maquillar el ja hi ha no? Que maquillar el màxim possible. Sí, reduir la distància al màxim possible. Sí, sí. Torno a insistir, sí. És que ja no es tracta de que la derrota entra dins de lo possible, però clar, el que no entra és este marcador tan avoltat que te condiciona molt la fase. Mm. De tal manera que fins i tot guanyant dos partits te podies quedar fora. Sí. Ojo, que guanyar-li demà... Al Palmer així no serà no va ser fàcil.
però almenys guany, que la victòria se la pogués rentabilitzar. Mira. Senim va la recuperació. Bueno, va. Pues, això és un primer pas, no? Recuperar pilotes, sí, eh? Però tampoc és un equip que estigui acostumat a recuperar i córrer, no, no ha sigut el nostre estil durant aquests dos anys. Mirant este equip, ja ens agradaria vindre el proper diumenge així a el partit de l'altra final, no? Sí. Perquè té totes les paperetes... Quan rebot ara. Però no clavem, no clavem baix de la... Però és estrany, contra un 1-3-1 que no l'estem atacant bé perquè probablement en els cantons anem a tindre opció de tirar de tirs lliberats. Està molt estàtic i molt en la part de dalt de la defensa. És fora. Bueno. Una altra recuperació. Ara el Covendas està perdent molts balons. Però n'hi ha que aprofitar-les nosaltres. En alguna canasteta que clavar. Ara estem millor en defensa. Bueno, és un bon tir. Res. Tampoc entra. Veus, aquests tirs ells no els fallen. Clar, és la diferència, no? Al final... Estava ja soles. Bueno, saludem a la gent que està ara mateix pendents del televisor, pendents de Telesafor. La gent està de partit. Ostres, però... Pues... Bueno, 70-47 a 40 segons per a que acabi este tercer quart. El Hobby està apretant-la molt bé. I... Nostra. Sí. Sí, anem en possessió de valor. 32 segons. És que tots els parcials de moment han sigut per a ells. Per a ell, no sí. N'hi ha, digués, hem començat a este quart, però clar, el parcial ja està a favor d'ells, encara que sigui d'un punt, no? Mm. El primer quart és un més 15. Després 22. Després un més 7 i ara un més 1. És inexplicable. Perquè es regalis pràcticament el... Bueno, va, recuperació, 18 segons. Ara corre. Anem a veure si és possible. Val. I sí, entra. Ara que no claven esta el menys. 9 segons per al final d'este tercer quart. Tiren de 3 i no. I, no, però falta. És falta. És que Soriano ahí... Però se n'ha anat molt... Uf. Sòstame que no estem vist de... Quan, del partit, Quan les coses ixen mal, sols n'hi ha una manera de ser positiu. I és clar, començar a agarrar-te el partit com que ja, bueno, soltar, alliberar-te de pressió. De tensió, exacte. Perquè sols poden ixir pitjor, sí. Ja. Teníem opcions de guanyar el quart, ara... No, és alliberar-te un poc i dir, mira, escolta, ja... Mm. La qüestió és... Ens arrisquem, no? I, no, ja és que ja... Perdut, anem a treure sí, el millor resultat possible, no? No, a veure, més que res, per tirar llibre de pressió, no? A millor, exacte. Perquè jo no pense... Així no com el dia del Giri, sí que pense que l'equip va tindre una pressió excessiva i li va passar factura, avui no crec que sigui una qüestió de pressió, no? No està el pavelló ple de gom a gom, no. ni n'hi haurà... bueno, t'ha passat per damunt un equip... Que té una qualitat pues, que no te va com a equip a tu, no? És el pitjor estil, que és el que tots tiren, que tots jo no veig, i damunt tenen un 5, que és el millor passador de l'equip, amb la qual cosa, si ajudes, mal. I si no ajudes, també. La qüestió ara mateix és agarrar-te el partit en algo, encara que el parcial ara ha sigut ara de més 24 per a ells, dos punts tan sols de parcial, la part positiva, perquè hem tingut l'opció de retallar fins als 13 punts, a mi si t'has mort de la Covenda... Això és el que no va comentar, sí. Però bueno, ahir ens acaba de condenar ja el partit. I a partir d'aixi t'has mort, ara, més 11 per a ells. Hem tingut opcions de guanyar el quart, pel que di el César, i al final l'última falta de Soriano, que un poc absurda. Sí. Són 3 punts que li han regalat. 3 punts que li donen i menys 24. Bé, almenys hem frenat un poc el ritme anotador que està important, que anaven en projecció de 2.000 punts. De 110 punts. Bueno, ara estan ahí. I ens han anotat en este quart sols 17. Són soles. Bé, tan sols menys d'un minut. Començarà l'últim quart ja i decidirà ja
Continuem en un 2 de 10 en triples. És poc bagatge per a voler guanyar un equip que clava molt de 3. És a dir, quan tu t'enfrontes a un equip molt diferent a tu, almenys l'has d'igualar en el que hi destaca, no guanyar-li, perquè nosaltres no anem a tornar molt locos i tirar tots de 3. Però clar, un 2 de 10, és que clar, ells estan en un 10 de 23, estan en un 40 i pico. Sincerament no li veig una altra manera, no? I per això dia lo de llevar pressió al partit, el podem donar per perdut és que estem fora, és que estan ahí dins, evidentment això no podem fer-ho, però vist la superioritat del rival som conscients de que és molt complicat, no? Perquè no tenim ninguna faceta ara mateix en la que siguem dominadors ni rebot, que en algun moment del partit sí que ho hem sigut, en este quart no, ni en cert del tir de 3, ni en contraatac, i fins i tot la defensa. Ara sembla que la part eixa del rebot que ens ha donat un poquet de vida ara s'havia traslladat a la defensa, veus? Sí, si algú s'apareix la mare de Déu ahir, pues ja, pues, impossible. Uf. Ai, no tenim les mans. Un poquet de resina. A veure, en este atac. No, ells passen per darrere. Estan passant tots els bloquejos per darrere. Damunt la que quede lliure te la piten. Sí. Perquè no vols que te la piten, te la piten. I ja voldries el 2-1, ja. Sí, al pues final sí. Soler està... No, Soler està tirant ara del carro. Els últims minuts... Té avantatge física sobre Eduardo Martínez. Sí, ja ho ha fet en la primera part una vegada, però bueno, això no te dona per a viure tot el partit. I un Unai que no està tirat equilibrat ni res. Era una altra falta que trau Soler. Soler, vaig a mirar els rebots ofensius que porta, però me sembla... Bueno, si li posen sols un rebot... No, sí, és que porta menys 2 de valoració després de tots els rebots que ha agafat. Però Soler li han apuntat un rebot en les estadístiques oficials, per a que vegis. Sí, no, les estadístiques de la federació és per a mirar-ho a part. Un rebot, un rebot n'ha agarrat uns quants. Ara el que diré és que era una altra pèrdua. Una altra pèrdua de valor. Ara el Covendas és que... A ell se li ha escapat el valor. Anem a veure què passa. A veure si anoten ja, si comencen ja... No, es queda curt. Soriano avui no està tampoc. Ahí té molta avantatge en quilos i centímetres i hauria de ser més contundent. Sí. Anem a veure, perquè el tema psicològic ara en la recta final del partit també passa-li factura a aquest equip, no? A l'equip d'Alejandro Mesa, perquè en aquest resultat, a lo millor, o lleven pressió, com deia César, i... O es deixen portar. Llevar-te pressió tampoc te fa clavacrans. Entra amb la rodilla. És que, bueno, algo has de fer, no? Ja el partit no va pel camí que tu volies, no. Has rodat banqueta, has provat coses i has tingut moments que sí, que per el punt d'honor i per la garra t'has ficat allà 13 punts, però l'encert del rival està traguent-te fora. Ara mateix jo aniria... Pues mira, me pareix molt bé que entre Marc, sí, perquè segur que va tindre moments per a jugar-se-les i... Unai, i no sé, pues és una manera de tratar de trobar algú al cargar-te, perquè ara mateix, mira, este se la va tirar. Sí. I entra, ahí estem. I entra. Clar, jugadors com Marc són idees per aquests partits, no per aquests, per més. Vull dir, Marc ara ha arribat a un moment de la temporada que vol mossegar i agarrar minuts i, sí. I està molt enxufat. I a més té cames. Molt bé, ara, hobby. Està així, dins... Un parcial de 5-0, no està mal, i espero que vinga 5 més. Continuat alguna cosa més. És que ha fet un parcial de 5-0 estem a 22, però bueno. Hauríem de fer molts parcials de 5-0, sí. I? És que no falla uno, ja l'han tallat. Ja l'han tallat. Increïble. És la... qualitat que té aquest equip està fet per a pujar, no?
Sí, fallem ahir baix. Després d'un gran moviment que ha fet Rafa Llopis, ja és impossible. No li piten, però s'ha quedat quiet pensant que li han evitat. Pots parcial de 5-0. Exacte, ja està. Ja te l'han tornat en un moment. Han tornat en dos atacs. Joder, després d'un triple i una bona acció defensiva de contratar 10-0, eh? Sí. I en opció de fer una cistella fàcil de Rafa Llopis en un bon moviment al pal baix. Mm. I passe molt planet. I ara... No sé qui havia dit, crec que César, que aquest equip sempre anota fins a... Mira, ha fallat Alberto de la Torre. Sí, 90 punts, ho havia dit Pau. Sí, Pau. Sí. 90 punts i ahí estan ja... Li piden passos. Ara una cistella fàcil de Soriano, que són passes. No ho ha dit, però com... Hi ha hagut tot i mal, segurament han sigut tapases. No sé si ha sigut pas zero. És que clar. Lo del pas zero és una cosa que és com el misteri de la Santíssima Trinitat. No l'acaba d'entendre. Uns àrbitres deixen el pas menys uno i altres no deixen ni el pas uno. És a dir, n'hi ha un ventall de criteris que no m'acaba d'aclarir. Sí, jo tornaria a posar el que n'hi ha a l'interior. Ja, jo també, perquè és que al final n'hi ha jugadors que feien tres passes i després voten i no piten, i altres que a la mínima que veuen la gorra no piten, com abans. Mm. O sigui que el criteri no està clar dins del mateix col·lectiu arbitral. És que és més complicat de veure-ho també. Claro, més complicat per això mateix. Antes era molt senzill. Però bueno. Passes o no? Alçar després de pivot. Ja està. Bueno, ara pareix que tot passa per guanyar demà, no? El Palmer. Si bueno, sí demà sí. Guanyem... Sí o sí. Sí o sí. Estem ahí bien, no? És impepinable. Se pressuposa que el Palmer guanyarà avui A no ser... Home, si perd. Bueno, podria ser que perdis contra el Palmer, Palmer ja no guanya més i li guanyes a Marín i n'hi ha un triple empat. Però no, bueno. Com poden ser moltes coses, yeah. Però... Esta derrota en estos guanyes a la mateixa, marcadors. Fins i tot en dos derrotes, en dos... Bueno. I... Bueno, pareix que tenim a Marco Oliva ahí, però després intentarem connectar amb ell, que està al pavelló. Continuem veient el partit. Como hablo con el micro... És impossible, és impossible. Amb aquesta defensa és impossible. És impossible, no n'hi ha on agarrar-se avui. No pot ser que xugui el bloc directe i entre tan sols. De l'època, de l'era Mesa, que és el partit amb més impotència, hem vist, però arrere, en defensa, ja no parlo de... És un molt bon equip ofensiu, però també de veres que nosaltres érem... I som un equip contundent físicament, no? Però avui no hem tingut claritat en cap part del camp. Mira, un altre tir falla de la Torre. I això que ara estava soles. Bueno, però... I entra. És un tir de Requena forçat, en ganes de clavar, de fer pus, però sense un criteri massa clar, no? No és el Requena... enxufar d'altres partits, no? Estem en 56 punts, que és un marcador baixet, però el que sol ser habitual en nosaltres. I ells en 83. Sí, sí, ells en 83 i queden 5 minuts. I ara se'ls veu ja que han baixat el pistó, no? Perquè que Alberto de la Torre falla dos triples seguits. Sí, està... Bueno, pues ja el nivell de concentració m'imagino que no serà el mateix. Els entrenadors estan sentats, els jugadors de banqueta pues, se'ls veu tranquils, no estan... Sí, el del Covenda ja estan pensant en el Marín. Sí, m'imagino que ara també ja farà rotació, però és que les seues rotacions també està trufat de jugadors anotadors. Tenen qualitat, sí. És que... Uf. Ja hi tenim a Terrades. És el que està traguent petroli un poquet ahí en la zona, sempre. Bé, joder. Una segona opció, clar. Ja està. Continuem en directe. Jo crec que... No, però estem en el partit. El que deurien de fer és no...
oblidar-nos del marcador i mirar la part de dalt de la pantalla i a veure fins on arriba això, no? Exacte. Ho proposa sí. com a joc, ja, fins i tot als espectadors, anem a veure sí, sols el partit, i llavors acabar... encara ens portem una sorpresa, no? I quan acaba el partit, mira, estem a 5, hem acabat... Entonces ho tapem. Sí, sí. Intentar acabar en el millor... O sigui, una marca de publicitat, eh? Així era, com està ara? Aixina, deixeu-ho aixina i a veure. Perfecte. A veure qui sí, ho acaba endevinant. Sí, després ja mostrarem el resultat. No sé si estem sentiu des del plató de Telesafor. Pues sí, t'escoltem, Marc. I no estem molt per escoltar, eh? No mos pegues ningú sermó que... No vaig a pegar ningú sermó. Simplement vaig a dir-vos que estic a Llucmajor, estic al pavelló municipal de Llucmajor. En breus moments em veureu fer les entrevistes. Simplement per contar-vos que estic així. Que ho sabíeu, no. Que no me n'anà molt lluny. Bueno, si un poquet lluny, sí. Ho sabíem, ho sabíem. Pensava que s'havia perdut. No, l'avió ha arribat bé, no us preocupeu. No, si estàs ahí és que arriba bé. Si no, no estaries. Bueno, pues... Què? No, hem proposat un joc, que és tapar el marcador. Tapar el marcador. I a veure si ens en trobem una sorpresa i quan acaba el partit pues, hem reduït prou la diferència. Oblidar-nos del marcador. Bueno, jo tinc complicat per això perquè el tinc en la meva cara. Vull dir, és gegant, així, el lluminós. No, sí. No el mires, ja està. No mires vale. Cap a dalt. Vale, ho intentaré. Tu, Marc, en el cap agachat, el que queda. Oh. Per cert, com està de... Com està de gent allà, el pavelló? Quanta gent calcules que n'hi haurà? Però de Gandia o en general? En general i de Gandia, de dos coses. De Gandia jo diria una cinquantena, més o menys. No n'hi ha bombo. Està molt bé, eh? No n'hi ha bombo. Molt bé. Com? Que si no n'hi ha bombo. Sí que n'hi ha, el que passa és que no estan massa animats. Vale. I en general jo pues, diria a lo millor 110, 120... Som molt roïns per aquestes coses, eh? Fa falta Raúl. Falta Raúl, sí. Que conté 1-1. Sí. El contador oficial. El contador oficial no està, és veritat. Però sí, jo calculo que unes 120 persones, no? Més o menys. Un èxit per la Federació Espanyola, no? Sí. Un èxit complet i total. Rotund. Molt bé. Per a dir-vos això, la meitat del públic és de Gandia, més o menys. Imaginem que en el proper partit que començarà, imagine que a les 8 de la vesprada, no? És a les 8? A les 7. A les 7 hi haurà més gent, tu a l'equip local. Sí, ahí sí. Ahí es plenarà. Imaginem que sí. Bueno, de totes maneres, molt espontes, eh? Una. Vaig a fer de Raúl García. Muy bien. Mira, és més, vaig a alçar-me mentre xerreu, vaig a contar 1-1 els de Gandia. Us sembla bé? Sí, així passa més ràpid. I és un bon xoc, és un bon xoc. Conta't a tu també. Vale, jo em conto a mi també. 3 minuts tan sols, però al final... Tres minuts, 9 segons, queden, Marc. No, què passa? 88-63. Perdó. Ara hem d'intentar que no ens arriben a 100 punts. 42. 42 persones, ja. 42 persones de Gandia. Ah, 42 persones. S'havies assustat, eh? Jo havia dit mitja cinquantena, però escolta, no se m'ha donat tan mala sort, no? No, està prou bé. Bueno, i animant, com no? Gandia és especial, ja ho sabeu, així... A pesar de la derrota, a pesar de la situació, l'ambient de Gandia és especial. Ho sabeu i això no canvia. D'Alcobendas n'hi ha molta gent. Pues jo entenc que si n'hi ha 100 i 50 són de Gandia, els altres seran d'Alcobendas. Ah, igual són. Són gent de Mallorca que ha anat a la fase. Pues mira, ara que ho diu cert és que es veu una zona, han donat unes samarretes a la gent del Palmer, i es veu i són blau aixina, azul celeste, no? I n'hi ha prou zona aixina, que sí, jo crec que són molt més de Gandia que de Alcobendas, eh? Sense dubte. I arriben als 90, eh? Pau, va sense... Home, el Pau Fuster del Palmer té que estar ahí, veient el partit. Imagina que estarà el Pau Fuster del Palmer, sí. I també el César Bañul, segurament. El Nacho. Estic així molt profeta, així. Ell se n'està. Tinc entrenes aquí.
Jo estic molt propet així del Marc Oliva de Palmer. Ah, bueno. Ah, vale. Estic així al costat. Oh, després entrevista amb ell. S'escolta, s'escolta el bombo, eh? Mira, sí. Gandia Bàsquet, Gandia Bàsquet. Ho tiraven de menys. Dos, tres, ahí. Ells han fet, de moment, un percentatge de 3 enorme, però un 13 de 29, però un 4 de 22, hem clavat alguna cosa més, però clar, del 13 de 29 al 4 de 22, és que no arribem al 25%. 9 punts més, 9 triples més. Molt forçat, sí, sí, sí. I ahí possible falta sobre Terrades. I ara no poden encaixar si estigui tan fàcil. Ja han arribat als 30 de diferència. I intenta de 3. No n'hi ha. Marc, no sé per ahir, però les cares, m'imagino, si així en el plató són de circumstàncies, ja no sabem què dir en qüestions tècniques o tàctiques, així són tres persones que hem entrenat, però clar, no encertem a trobar-li solució a la desfeta. Ahir les cares suposo que seran també de circumstàncies i m'imagino que la gent estarà decebuda, no? Sí, l'escari és un poema. Jo tinc ara mateix davant de mi, tota la plantilla del primer ministre de la secundària. Tinc un Rafa Llopis en la cara, en la mà, en la cara. Tinc un Javi Merencio, que tampoc no sabia que sap a mirar. A Joan Hernández, que també està quasi tapat. Un Alejandro Mesa, que no sap massa bé ni a on mirar. I un poquet tots, estan encara de molta decepció. No s'esperaven, podrien esperar una derrota. Sabien que Alcobendas era un rival molt superior. No molt superior, sinó molt dur de superar, vull dir, no molt superior. Però potser no s'esperaren un resultat com el que hi ha ara mateix al Lluminós, que és d'escàndol, la veritat. Bueno, la veritat és que jo porto una ratxa d'encerts últimament prou qüestionable i jo pensava en la meva idea mental, després de voler plantir, dir, bueno, anem a apostar, jo pensé que li guanyem a l'Alcobendas, perdrem contra el Palma, el Palmer, i mos situarem l'últim dia contra el Marín. Està passant, veig que és tot el contrari de lo que jo pensava, no? Pues no sé, a lo millor guanyen, si la divina providència me fa cas, toca guanyar demà, pues, perquè jo he dit que demà perdíem. O sigui que, no sé, pues és lo únic. T'equivoques en tot. Sí, bueno. Espere, perquè pues, estava convençut de que avui podíem guanyar, imagina. Sempre he comprat un número de loteria. No te resabore, però... No té res a veure, però veient els equips que ens han tocat, ara pensem en aquest partit de Llíria, no? De dir, què vam fer en perdre aquest partit? Pot pensar. És que clar, això, com diu la gent, la jornada passada no mueve Molino. Que bo, que mos peguem allà a l'esquena i mos flagelem. Pues no. Algú se'n recordarà, eh? Sí, però és que les coses a un partit, per exemple, si saber altres federacions han resolt ser el primer o segon sense aquest partit, per mi, no? Exacte. En la Federació Valenciana i Murciana s'ha decidit un partit, bueno, és el que n'hi ha, el vam perdre, el Llíria va ser millor aquest partit de principi a fi, i ara mateix pues, està en un grup en el qual pues, va tindre més opcions que el Proinveni, però bueno, les nostres opcions encara no s'han acabat. Després d'un mal partit, avui davant de l'Alcobendas, hem de ser positius, no queda una altra, perquè si no... Sí. Evidentment, demà la tocata pot ser similar. I la sort és que no anem a enfrontar-nos més a aquest equip. La sort. Està bé, José. És una part molt positiva, no? Estaria bé enfrontar-nos a ells en Le Plata. Sí, no estaria mal. Ojalà. Anem a oblidar aquest partit. Hi ha gent per així que ja està començant a mirar quin rival podria arribar el diumenge, eh? N'hi ha que anar pas a pas, no n'hi ha que avançar-nos, perquè... Sí, però ser primers està complicat. Ja, és molt difícil.
Així l'esperança és que Alcobendas ho guanyi completament tot i tu guanyar els dos que resten, ahí seria segon. Sí, però és el que, Marc, el que jo comentava així en el plató abans, el que Alcobendas ha guanyat de 20 i pico punts, això li deixa un marge d'error molt gran davant del Palmer el darrer dia, que fins i tot pot perdre 10, 12 punts i ser primer. Jo crec que tot passa per guanyar demà a... Això és sí o sí, això és inqüestionable. Guanyar demà i guanyar bé, eh? Es pot donar una circumstància que el Marín li guanyi avui al Palmer, aleshores la qüestió canviaria molt. Perquè guanyant-li al Palmer, tu ja te la jugaries contra el Marín. Però bueno, que passi això. Ara mateix ens interessa més que guanyi el Marín que el Palmer. Hem guanyat l'últim quart. Bien. De 1, sí. Acaba este partit, Marc. La segona part l'hem perdut de un punt, també, soles. Pues, maravilla. Hem competit millor, però a l'inici que hem tingut... I a les 7 començarà aquest segon partit entre el Palmer i el Marín. Anem a veure si ens acompanya la sort, també. Jo més que la sort vull que l'encert. I estar posats darrere. Anem a veure si eixim demà en una altra actitud, ara... sobretot en l'inici del partit. Sí. Que ha sigut el primer quart un primer quart... Bueno, tot el partit, l'Alcobendas jugava un altre ritme, el seu encert era molt diferent, ahí està la diferència en el tir de 3, ostensible, és contratat al principi de partit, en cap moment hem tingut xicotets moments de rebot ofensiu, xicotets moments de defensa, però poca cosa més. No tenim a la mateixa moltes qüestions tàctiques i tècniques a les que agarrar-nos en aquest partit. De 23 punts hem perdut avui i bueno, intentarem sempre llegir de la forma positiva esta lectura. Perquè hi ha que traure-li lo positiu, no? I lo positiu és que demà aixirem segur que en una altra actitud. Jo estic convençut, no? Que Alejandro farà de les seues i ja farà l'equip i els posarà en vereda. Torna a dir-te el que he dit al principi del partit i continuï pensant que una fase, vull dir, cada partit té vida pròpia i són històries completament diferents. Ara mateix estem un poc afonats. Per exemple, per què no guanya Marín i canvia la cosa? Ja el partit del Palmer, pues, si guanya, ja depèn de tu al 100%. Perquè ara mateix, inclús guanyant-li el Palmer, no depèn de tu al 100%. Mm. És el que no m'agrada a mi, no dependre de tu mateix. Mm-hmm. Ara mateix no depèn de nosaltres mateixos. Home, veient aquest equip, el que ens hem enfrontat, jo pense que és un equip que guanyarà els 3 partits. Bueno, veurem, Palmer i Marín tenen molt d'equip, també. Marín, és cert que no té tanta rotació, el 5 inicial sí que li pot competir a Alcobendas, però quan entren les rotacions, i a més, ja, bueno, serà demà, després d'un partit a l'esquena, ja pot canviar molt. Pues es paso cero, Sí, no? Ja, es paso cero. Era paso cero, si es passen, mira. Mira, però, no, ara ja. Molt les han pitat. Bé, són les 6 de la vesprada, 38 minuts, i ahí tenim a... 4-71 frente a Alcobendas. Podía entrar dentro de los planes una posible derrota, pero quizá no esta derrota, ¿no? Bueno, a ver, sabíamos que jugábamos contra el equipo que más anota de la competición, que hace mucho daño en transiciones rápidas con el tiro de 3. Lo teníamos estudiado, lo teníamos preparado, pero aún así han sido capaces de aprovechar también muy bien nuestras pérdidas. Hasta después de canasta nos han corrido, que también sabíamos que iba a pasar. Nos han castigado mucho ahí, sobre todo en la primera parte. Han tenido unos porcentajes de acierto muy buenos, han conseguido una ventaja al descanso ya muy cómoda, que han sabido gestionar después en la segunda parte. Por mucho que nosotros pudiéramos apretar o nos acercáramos un poco en el marcador, al final ha sido imposible. Ha sido un Alcobendas tal cual como esperábamos, quiero decir, un juego muy rápido, con muchas transiciones velocísimas y un tiro de 3 que yo creo que me estaban comentando, 14 de 29 o algo así, llevaba 8 al descanso, vale, al final pues habrá metido solo 6 en la segunda parte.
tú lo has dicho, eso lo esperábamos, lo han hecho, encima han tenido ese acierto para castigarnos. Luego las veces que conseguíamos defender un poco mejor, a lo mejor iban a la línea de tiros libres o nos castigaban con el rebote ofensivo, así que será muy complicado. Si recibimos 90, más de 90 puntos, sabemos que no tenemos ninguna opción. Bueno, ahora toca mirar hacia adelante, no queda otra. Mañana toca Palmer, casi sin reacción. Mañana toca jugar contra los anfitriones, también un grandísimo equipo. Pero toca realzarse, ¿no? Toca salir de esto, evidentemente. Claro, no nos queda otra. Creo que hay que saber gestionar ahora la derrota que hemos tenido. No bajar en exceso los ánimos. Esto es un partido, creo que Alcobendas es el mejor equipo de los tres. Vamos a pelear por esa segunda plaza, que seguramente sea con Palmer. No sé si ya empiezan las matemáticas para vosotros también. No, matemáticas ninguna. Al final nosotros sabíamos cuando vinimos aquí que teníamos que ganar a uno de los dos primeros, sí o sí. El primero no ha podido ser Alcobendas, pues tendremos que sacar el de los anfitriones. ¿Cómo vas a hacer para levantarles el ánimo? Bueno, yo creo que hay que relativizarlo todo. Sabemos que no hemos tenido un gran partido, sobre todo a nivel defensivo, e intentar para el siguiente ganar un poco de intensidad. Creo que el rival nos vendrá mejor en ese sentido porque no juega tan rápido, no castiga tanto los errores. Y a ver si nosotros volvemos a nuestras señas de identidad, es que los hemos tenido en ocasiones durante este partido, pero no hemos sido todos los regulares posible. Hacer un buen partido, confiar en lo que hemos venido haciendo todo el año e intentar sacarlo. Y ya para terminar, unas palabras para la afición. Alrededor de 50 personas que han venido desde Gandía, con la dificultad que tiene venir aquí, avión, hoteles, etcétera. Bueno, se merecen también un premio ellos también. No, creo que, como siempre, el hecho de que venga la gente hasta Mallorca, que es lo que tú has dicho, es un viaje bastante, bastante complicado, muy caro, y gaste su tiempo, a lo mejor de vacaciones, de pedir días en el trabajo o su dinero, pues es algo que nosotros valoramos mucho. Intentaremos mañana, en el próximo partido, pues tener una mejor imagen para regalarles, si es posible, por supuesto, la victoria. ¿A tope por mañana? Por supuesto, siempre con ánimo arriba. Muchas gracias, Alejandro. Bueno, pues Alejandro Mesa, ya lo han sentido. Alejandro Mesa, el entrenador del Proinveni Unic pel Bàsquet Gandia, que una vegada més i com sempre, bueno, intenta ser positiu, intenta oblidar-se un poc del que ha passat el dia d'avui i demà intentar aconseguir una victòria contra Palmer, també un rival complicadíssim. Recorden, jugadors de l'Ebor, jugadors, algun jugador inclús de ACB, i una quantitat d'experiència que hi ha darrere d'este Palmer Bàsquet Mallorca que posarà les coses molt complicades. A favor nostre, bueno, que no són un equip tan ràpid, que el joc exterior d'ells no és tan potent com el d'avui. És un equip molt complet en línies generals, però finalment pot ser que sigui un rival a priori un poc més assequible que l'Alcobendas. Bé, pues gràcies, Marc Oliva, per aquestes declaracions. L'entrenador del Proinveni, Alejandro Mesa, jo crec que ho ha dit clar, ha sigut molt, molt, molt crític amb la plantilla, evidentment. Hi havia que ser més enxufats, hi havia que... Pues fer una altra lectura i demà ho comprovarem. A veure el que passa amb el Palmer Bàsquet Mallorca. Demà, a partir de les 7 de la vesprada, estarem així en directe, ho contarem. I, per supost, farem números, César. Anem a veure el que passa. Per supost, sempre hi ha que confiar en els números i hi ha que confiar en els jugadors, sobretot en els jugadors. Ara ja anirem sense res davant del Palmer a guanyar, sí o sí. Sí. I no es quedarà a calçar l'ànim, les fases van per dies, avui evidentment ens ha sigut la creu, però ben creu, i bueno, aquest equip n'ha que donar-li tota la confiança del món fins a la fi, i a partir d'aquí ja pensarem les valoracions que s'hagin de fer, però ara mateix acaba de començar la fase, per tant, endavant i a guanyar demà al Palmer. És un colp dur per a començar, però hi ha que reposar-se, descansar i demà agafar el dia amb forces i, per supost, en una altra actitud. Nacho Mayo, gràcies per haver vingut. Demà t'espere. Demà estaràs, no? No, demà no estàs. No, demà no, el dissabte. El dissabte, sí. Esperem que el dissabte... Que n'hi hagi... Sí, sí. Sí, segur que sí. Sí, sí, sou les matemàtiques vosaltres. Pau Fuster, demà estarem així. Gràcies per vindre, gràcies. César, gràcies també per vindre. A tots vostès, gràcies per sintonitzar Telesafor. Recorden demà a les 7 de la vesprada, de nou una cita. Anem a intentar que siga una victòria del Proinveni Unit pel bàsquet Gandia front a el Palmer Bàsquet Mallorca. Gràcies per l'atenció prestada i bona vesprada a tots. Bon dijous, fins demà.